Les empreses Innovia, Coptalia i Fornos Contenidors, mitjançant una unió temporal d'empreses, són les encarregades de tirar endavant el nou contracte de neteja viària i de platges de Deltebre. L'Ajuntament del municipi preveu que s'estalviarà durant els propers 6 anys gairebé 1.200.000 euros. Servei que ens congratula perquè és d'aquelles coses estructurals que moltes vegades els ajuntaments, per pròpia inèrcia, segueixen en la seva dinàmica del dia a dia, però que el que hem de buscar en tot moment sempre és buscar l'eficiència en els recursos, l'eficiència en els serveis i l'eficiència en intentar minimitzar el que és l'impacte a la ciutadania a nivell tributari, però de maximitzar el que és l'impacte a la ciutadania a nivell qualitatiu. El fet que l'Ajuntament de Deltebre es faci càrrec del servei de recollida d'escombraries té com a conseqüència la baixada de la taxa municipal de les escombraries de 15 euros per família. El contracte també preveu la neteja de platges del municipi. Un àmbit de la neteja de platges que ens congratula perquè tenim el 8,6% de les platges de tota Catalunya, el que li hem de donar és unes platges naturals com no se troben a cap altre àmbit. El que hem de donar és que tot el que és la platja urbana, per definició, que seria la platja de Rio Mar, però també delimitant-se a la platja de la Bassa de l'Arena o a la platja de la Marquesa, durant tot l'any hi hagi un servei mínim. Aquest contempla la neteja de la platja de Rio Mar, de la Marquesa i de la Bassa de l'Arenal, els 7 dies per setmana en temporada alta i de 2 a 1 dies en temporada baixa.